Bé, i després d'este meravellós somni i espectacle que ens han fet partícips així, els dimonis rafolins en l'Alqueria d'Asnar, no sempre un té l'oportunitat de poder parlar amb nimfes, en veritat. I no sempre es té l'oportunitat, així que, bé, primer de tot, moltíssimes gràcies per atendre-nos, enhorabona, perquè ha sigut espectacular. El vestuari és espectacular, la dansa que heu fet ha sigut espectacular i finalment ha estat tot molt gran. Bueno, Mònica, primer de tot, moltes gràcies per aquest espectacle que ens heu oferit i per atendre'ns. Gràcies a vosaltres per vindre. L'altre dia vaig poder parlar i no em van voler dir, jo sols feia que fusar i no em contaven res perquè han sigut molt professionals. Un gran treball, no?, al darrere també, amb totes elles, per a mostrar, no?, esta reivindicació també de que hem de cuidar-nos tots i totes. Un paper molt important, perquè finalment decidíeu, d'alguna manera, per on anava a encaminar-se la cosa, no? Correcte, així no és. Com ho heu viscut, quan esteu mesos de preparació? Bueno, pues, com tu has dit, amb molta atenció, perquè som molts mesos, som molta gent, són moltes escenes i, clar, pues, té que eixir tot, per quadrar-ho tot, té que eixir perfecte. Correcte. Però, bueno, estem supercontents, tot l'equip, jo estic superdevanida de tots, perquè l'esforç que hem fet ha tingut una recompensa. Així és un gran esforç perquè jo sé darrere que hi ha moltíssima feina, molt de treball de coordinació entre vosaltres, entre tota la gent que ix, molt de treball també per exhibir aquesta meravellosa dansa i semblar ese mar, no?, que de pronte era com creixia i baixava. Un vestuari també molt bonic i un maquillatge ara que vos veig més de prop perquè jo estava allà darrere i no vos veia tan de prop. Enhorabona, de veres, sols tinc paraules d'agraïment per tan bé que m'heu fet passar, de veres. Moltes gràcies, de veres. Vaig a veure elles, si et sembla, Molt bé, a veure perfecte. com estan, perquè bé, jo sabia que n'hi ha una petita ninfa també, per ahir, però filla, no sabia que era tan espectacular, això no m'ho vas contar, no? Ai, eixa entrada triomfal que has fet i, bueno, i que has ballat meravellosament, enhorabona. Moltes gràcies. Com ho has viscut tu des d'ahir munt tot? Pues jo m'ho he passat molt bé i moltes gràcies a tots els que han vingut. Bueno, gràcies a tu per el teu treball i per fer-ho tan meravellosa bé. I a vosaltres, a veure, com ho heu passat vosaltres? Perquè vosaltres era cap amunt, cap avall, vinc, torne, vaig. Jo estic cansat de veure-vos, Ho heu passat bé? Molt bé. Bé, i saben què passa? Que jo he dit, i que no me'n pujarem a l'escenari en lo que a mi m'agraden els escenaris també, i els focos, i és que així veiem el vestuari com brillen i el maquillatge i les veiem perfectíssimes. Bueno, jo només volia dir-vos que moltíssimes gràcies, de veres, que tinc moltes ganes de tornar a veure aquest espectacle, així que esperem i convidem a tots els ajuntaments, a totes les persones que programen, que, bueno, que tinguen en compte que el somni de Posidó els canviarà la vida. Així que moltíssimes gràcies a totes. Gràcies a vosaltres. Mira, vaig a fer una ruta, veuràs. Vinga, va. Gràcies, Ale. Gràcies. Gràcies, adeu. Gràcies. Gràcies. Bueno, vaig a continuar a veure ara en qui en trobe. Què ocorre? Per què torbeu nimfes el meu descans? El descans de Posidó, el rei del mar! Com dieu? Que ja no podeu més? Que la vostra alegria és tan en van que els océans estan farts? Que la contaminació ha fet impossible viure en ells? Que de seguir rebent despulles dels humans, la vida als mars s'esvanirà i això comportarà la fi de la vida a la Terra? Jo? I per què jo? Ah, clar, el rei, sempre el rei. Però al d'abans no he vist jo que li demanareu res. De collons la cosa. Està bé, està bé. Tinguem calma. Recordeu on esteu. I què és el que, per damunt de tot, ací vaig regna. El silenci. Veuré què és el que puc fer per canviar aquesta dinàmica. Pront tindreu notícies meues. Gràcies, gràcies. Ara deixeu que pense.
Certament. Estic desconcertat per tot el que escolto i veig. Vostès què pensen? Sí? Vostès, els del fons, que em miren en cara de bleda. Perdó, bleda marina. De veres creuen que com les nimfes em demanen sóc jo el que té que prendre mesures per a solucionar-ho? A veure, des de l'esquerra, què pensen? I els d'ací davant, què opinen? Crec que l'assumpte no és tan greu. Estan exagerant aquestes nimfes? Bé, tinc que cavilar. Necessitaré ajuda per a poder convocar a totes les criatures del mar. A veure, criatures de l'alcria, ajudeu-me. I quan jo us diga, teniu que cridar amb força. Hi ha conclau a la mar. Anem a provar. A veure, tots estos de la dreta. Hi ha conclau a la mar! Bueno, bé. Anem a veure estos de l'esquerra. Hi ha conclau a la mar! Bé, se va millorant. A veure, ara tots junts. Hi ha conclau a la mar!
Passeu! Endavant! Bé, i no podien deixar de parlar amb el protagonista de tota aquesta història, no? Amb Posidó. Bé, moltíssimes gràcies, no sempre tinc l'oportunitat de parlar amb un déu i vulguis que no, doncs això sempre va bé. Així que, primer de tot, moltes gràcies i molt enhorabona. Moltes gràcies a vosaltres per fer-se, per donar llum i per donar vista a tota la gent el que fem així en este poblet. La veritat és que una meravellosa història, en un muntatge espectacular, amb moltíssima gent al darrere treballant i molt de temps. Jo, finalment ha sigut un resultat espectacular, com es mereixia, i que espero que torni a produir-se, no? Més voltes, perquè tot el món tenim, jo penso que té dret, no?, d'alguna manera, a gaudir d'aquest meravellós espectacle. No sé com ho heu viscut vosaltres. Pues, nosaltres hem viscut amb molta il·lusió i la veritat és que molt d'esforç, perquè els dimonis rafolins, com tu saps, són una canya, són gent molt treballadora, si n'hi ha un muntó d'hores, un muntó de gent darrere pegant-li canya, i la veritat és que és un plaer treballar en ells. És molt de gust. I Pepa, la directora, doncs per què? Ara parlaré també Això Pepa, però... és espectacular, espectacular. Ara li diré a Pepa un secret, que m'ha transportat de sobte al coll en un moment molt determinat, no? A l'escoltar la veu de l'inici. Sí, Però, sí, bueno, sí. Ara parlarem ja. Este moment de compartir, m'ha paregut molt important, no? El compartir este treball amb tota la gent d'un poble, no? Que finalment els dimonis es dediquen, no? És important també per a mostrar este teatre de carrer, d'alguna manera, que també han proposat els dimonis rafolins? Jo pense que sí, perquè, a més, en el temps que estem de pandèmia i això, traure la gent al carrer, portar la quantitat de gent que estarà així, que te resta l'esforç, però l'esforç és que quan veus a la gent, quan la veus aplaudir, quan la veus xillar, la veritat és que tot val la pena. I més, pensa que és una història per reflexionar. És una història que és molt important i, a més, jo repte a tota la gent, als ajuntaments, a les entitats, perquè sense les entitats i sense el públic, la veritat és que això no pot funcionar. Això maneja moltíssima gent, maneja els metges que maneja, i entonces val la pena que tots ho miren. Val la pena que un espectacle com este, que queda tan xulo, que rode i que la gent el rodega. Efectivament, i que siga conscient del que estem tirant els mars. Correcte. Eixe missatge, no?, important que transmet l'obra, no?, i que estem fent amb el mar, com ho podem canviar, i el missatge final, no?, de com es pot aconseguir, que no vaig a desvelar-ho massa, perquè ho facin per ahir, però... Correcte. Però també el missatge de treball, d'esforç, que hi ha al darrere. I a mi em pareix, a més, des d'un entorn rural, no?, d'un poble molt menut, que es proposa, i en un món també en què la cultura doncs, hem estat patint aquesta situació que hem viscut. És que la cultura jo crec que és dels rams que més ha patit, independentment dels demés, perquè no n'hi ha que menospreciar ningú, però la cultura sempre es deixa un poc a part. Quan venen problemes i quan venen penúries, per dir-ho d'alguna manera, la cultura es considera, bueno, això podem passar un poquet, i jo crec que no. Jo crec que la cultura naix del cor, ix del cor, i sobretot la gent té que viure, té que emocionar-se, té que eixir d'eixa penúria, té que eixir d'eixa faena rutinària que tenim, i entonces tenim que endavant, tenim que eixir. Aquests tipus d'espectacles jo crec que a la gent li encanta, li fa oblidar totes les preocupacions, i endavant. Així és. Seguint el que tu has dit, la cultura alimenta el cor perquè el dilluns no siga igual que el dissabte, el dimarts no siga igual que el diumenge i gener no siga igual que desembre, per dir-ho d'alguna manera. Doncs moltíssimes gràcies. Mira, jo vaig a preguntar a Xina perquè a un déu, a veure, i això que un déu finalment el dirigeix que en Pepa, això ha estat bé, s'ha portat bé? Espectacular, espectacular. És un gran orgull i poder treballar amb ella molt gran. Per nosaltres que som aficionats i de pujar damunt les taules a una persona com ella, una directora com ella, que t'ensenya tant, és un plaer. Bueno, vaig a veure si me la trobe i a veure com ha sigut per ahir a treballar en un 10. Ara, bueno, en 2, perquè Seus també estava per ahir, a veure. Sí, teníem per així, a Madrid. Bueno, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Benvinguts, amics peixers.
Benvingut, amic Tauró!
Us he convocat per conèixer la vostra opinió al voltant del que està succeint als mars. Vull escoltar les vostres opinions. A veure, Tauró, parla! Ara tu, Serp, parla! I els altres? Està bé! Està bé! I queden clares les vostres opinions. Aneu fent! Clar, els problemes dels déus, que se solucionen els déus. Clar, és just. Prou teniu amb tot el que us ve damunt. Fem, plàstics, aigües residuals, productes químics, petroli, diòxid de carbono. Faré el que siga necessari per aportar aquest vaixell a bon port. I ara, el que és necessari és parlar amb el Déu de tots els déus. Així és que... allà vaig! Bé, una part molt important del somni de Posidó ha sigut eixa ambientació en la que qual ens ha transportat i eixe món màgic pel qual ens hem endinsat. I el text ha sigut una part, l'escenografia, però la música ha estat essencial per a poder-nos transportar a eixe mar, no?, o a aquests moments diferents en cada espai. I el responsable el tenim així en este moment. Bueno, Àngel, primer de tot, moltes gràcies per atendre-nos. Gràcies a vosaltres sempre. Bueno, Àngel, ha estat un treball, com has enfrontat, no?, davant la petició de volem fer una cosa, el somni de Posidó este, en què va barrejar-se mar, la consciència cívica, el foc, els déus, no sé, com ho vas digerir? Pues amb moltíssima il·lusió, la veritat és que si quan m'ho van oferir va pareixer una idea estupenda, vaig veure que a més m'apetia molt treballar en aquestes coses i bueno, ho han pillat amb moltíssima il·lusió i endavant. Així ha sigut, perquè ja han vist en l'obra, vull dir, n'hi ha molts moments i vull dir, n'hi ha molts canvis, encara que hi ha una línia... Bueno, jo no soc un entès i un expert en música, però la meva percepció ha sigut que n'hi ha una línia, no?, durant tota l'obra i que després en cada moment van canviant, quan parlava Zeus, una cosa, quan apareixen els dimonis, quan... Vull dir, aquesta combinació, no sé, vull dir, ha estat molt bé i sobretot que m'ha agradat que n'hi ha un fil en tota l'obra que condueix, no?, aquesta melodia. Jo no sabria expressar-ho millor, però és la meva percepció. No, ho has expressat perfectament, i això és la idea, vull dir, n'hi ha una sèrie de temes que ja estan presents des de la primera música de l'espectacle i que després van desenvolupant-se en cada escena. És que és això exactament el que s'ha fet. M'alegra, ha arribat. Molt bé, molt bé. Finalment és el que ha arribat. Com ha sigut... Bueno, tu vas composar i tu m'imagino que t'imaginaries aquest món, però on voldries anar. Com ha sigut veure-lo plasmat ara, així, ja fet realitat?
Pues com sempre és sorprenent, perquè tu t'imagines coses però quan ho veus tot suma, no? I és una cosa francament que us sorprèn sempre, encara que t'imagines coses, ja el dic, va sumant tot i al final pues, tens una sorpresa i aquesta sorpresa és la que fa que a més et dones compte que la música que t'has imaginat funciona millor. És bonic. M'agrada molt parlar amb músics perquè desconec molt el món, no? I aleshores tot aquest procés de creació també m'agrada molt i m'agrada reivindicar, bueno, com tot, no? La cultura importantíssima i la música també, com a part de la cultura, que necessitem continuar treballant i reivindicant. Efectivament, una part importantíssima, clar, que tinc que dir jo, però és cert, és la música, no? I la creació també. I la creació musical. La creació musical, que penso que de vegades queda com un poc de costat, d'alguna manera, no? Per realment escoltar-la, però no parlem de la creació i penso que tenim creadors i bueno, compositors, músics en molts aspectes, valencians meravellosos i que bueno, jo m'agrada també posar-ho en valor. Ja ho crec, vull dir, tenim un capital cultural tremendo, vull dir. Són encara va avant. Sí, això va el somni. Pues que sí, és això, vull dir, n'hi ha un capital cultural tremendo, n'hi ha moltíssims compositors, moltíssims creadors en València, a tot arreu, i la veritat és que hi ha que reivindicar-ho, sí. Doncs moltíssimes gràcies, de veres. Jo espero que el somni continua fent-nos somiar, no només així a la gent que hem pogut vindre a l'Alqueria, sinó per tot arreu, en aquest missatge tan meravellós, tant de la música com de l'escena, com del text. Així que moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres, com sempre, i ojalà, pues, clar, es pugui moure molt i ho vegi moltíssima gent, que això és el que és important en un espectacle teatral. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Oh, Zeus, demane la teva atenció. He vingut a buscar consell i estic segur que amb la teva saviesa me'l sabràs donar. Zeus, oh, Zeus, estàs ací o com el recordat Ovidi al fer vacances? Zeus. Cesado,
alejas el trueno, el viento nublado. Déu! ¿Qué ocurre? ¿Qui ve a destorbar la pau de l'Olint? Oh, Zeus, soc jo, o si no, el rei del mar. Clar. Disculpa, germanet Posidó. No t'havia reconegut. Estàs tan... tan... com t'ho diria? Humit? M'has agafat a un mal moment. Estic solucionant assumptes humans. I què et porta per ací? He vingut a buscar la teva ajuda. Em trobe amb un problema entre mans que pot acabar amb el meu regne. I de camí, encara que no són conscients, a l'existència de la No humanitat. puc imaginar tamany d'eficàcia. Els oceans, les possessions amb les que en tanta oculta he salvaguardat al llarg dels temps, estan a un pas de ser un espai completament tòxic. Mala cosa és el que en comptes. I què és el que va a provocar aquest apocalipsi? La poca cura que l'espècie humana té dels mars. Disculpa'm de nou. Tinc un prompte que... Els humans! I quin mal de cap! En quina mala hora es van fer aparèixer a la faç de la Terra? Però això ja no té remei. No, no el té. I em vols ajudar? Ni pensar-ho. Com? Mira, res vull saber d'ells ni del que ells fan. Si acaben en el seu planeta, pitjor per a ells. I sí, ja sé que també és el teu, però lamentant-ho molt, no vaig a fer res de res. Però és que el meu regne està així. No n'hi ha més mars. Més no sé, a l'altre planeta. No tingues que patir. Meu és l'Olimp i sóc senyor de la resta dels mons. Ai, en algun lloc el trobaré un raconet. Però sempre que jo... Prou! Estic fart, saps? Si per acció o per omissió l'espècie humana ha decidit acabar amb el planeta, no sóc jo el que va impedir-ho. Si així ho volen, així serà. Però és que no són tots. I recorda que som déus grecs, el bressol de la democràcia. Doncs, qui sóc jo aleshores per a oposar-me a la voluntat de tota una espècie? Però si és que n'hi ha que es preocupen per la salut del planeta. Doncs igual és a ells a qui t'has d'encarar, no creus? I ara disculpa'm, perquè no puc seguir amb tu. Tinc una urgència que resoldre. Ai! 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 I és que porta un matinet, ai!
Bé, i mentre ser marines recorren encara este tros, mentre, bueno, els peixos encara van per ahí volant, jo he tingut la sort de poder parlar en Posidó, però, clar, parlar en Zeus, això ja són paraules majors. Mai m'ho haguera pensat quan llegia totes les obres llatines. Bueno, primer de tot, moltíssimes gràcies, de veres, per atendre-nos, per retrobar-nos, perquè, mira, parlant de festa en un moment, i ara parlem de cultura, que també és important. Pues sí, sempre és molt agradable parlar de festa, de cultura i de, sobretot, de les comarques, d'estos treballs que naixen tan espontànios i en tanta il·lusió. La veritat és que acabem de parlar amb l'alcalde del gran treball que hi ha al darrere i de l'aposta ferma per la cultura, especialment també en estos moments. Com ho vius tu? Com has viscut tu en estos moments estranys poder realitzar un espectacle d'esta envergadura o d'estes característiques? Pues crec que ha sigut un gran somni, com diu l'espectacle, perquè demostra que la cultura assegura que es pot fer un espectacle d'aquestes característiques, tots amb la màscara, aunque jo me l'acaba de llevar, i gaudir-lo, perquè l'espectacle anava a l'entorn de nosaltres i anava girant i era superdinàmic. I clar, i amb una complicació molt gran, perquè jugarà amb foc, que sempre diuen que és perillós, jugarà amb el foc, així estava tot controlat, tot marcat, tots els temps, amb la música també. Vull dir, jo veig un gran treball en tots els aspectes, no? I una obra molt completa. És un espectacle potent, és recomanable que qualsevol puga veure-lo, que puga gaudir-lo i sobretot disfrutar-lo. Així que esperem que rode, que camine per la comunitat valenciana i, per què no, més enllà. No té, diguem, poble, no té data perquè és un tema de plena actualitat. Correcte, perquè a banda de tot, a més, té un missatge important i més en aquest temps, no? Que hem de cuidar el nostre entorn, la nostra casa, perquè si no la cuidem tindrem un problema. Ja ho diu ben clar, vam vindre del mar i si no cuidem el mar, la natura en conjunt acabarem enfonsant-se en algo molt lleig. Bé, jo espero de veres que ens tornem a veure en alguna ocasió. L'alcalde ens ha insinuat, ens ha donat una exclusiva en aquest moment de que anirem a un altre lloc, l'espectacle, ben pronte. Esperem que sí, que així na siga, i m'ho l'ha donat l'alcalde. I bé, jo, de veres, només vull donar-vos l'enhorabona a tot l'equip. Com va estar treballant tots? Ho heu passat en aquest moment en col·laboració, en aquest tros, en Pepa, tot bé? Un plaer, gent molt implicada i a més és que en seguida el connectes i estàs ahí fins a qualsevol moment. No hi ha hores, no hi ha rellonge i sobretot hi ha molta il·lusió. Doncs moltíssimes gràcies. Avui hem dit una frase que és avui ens heu alimentat l'ànima. Així que moltíssimes gràcies per aquest aliment que no ens fa falta ja ni sopar. Exactament. Vosaltres tampoc pareu de seguir alimentant-nos a tots. Gràcies.
Què és el que he de fer per a que aquesta bellesa no desaparega? Què s'espera de mi? Rei, sí, però sense autoritat, amb el que poder encontrar-me i tombar el poder que la humanitat ha abastat. Qui serà el meu aliat en aquesta creuada? No m'importa gens ni mica. Puc aliar-me amb qui siga, però sospite que sols mitjançant l'amor serem capaços de reconduir-ho. Ah, clar! Com no m'he caigut jo abans? L'oracle, ell m'inspirarà. Tinc que parlar amb ell per avançar en aquest assumpte. Oracle, tu que tot ho contemples, passat, present i futur, tu que tot ho interpretes amb la saviesa del temps, tamisada per l'experiència, a tu el pregunte, què penses d'aquest assumpte? Tu creus que jo, un humil rei a punt de perdre el regne, què és el que he de fer per a poder revertir-ho? I penses que eixa és la teua paraula? Creus que d'aquesta manera tot ho tindrem baix control? Que encara es pot canviar el que ací estem vivint. Que els mars i els oceans podran tornar a ser el que un dia foren, l'origen de la vida, el lloc d'un remot passat tot va sorgir. O creus així? Provaré, i tant que provaré. Si sols una contundent acció pot fer-los canviar, buscarem la forma de que així siga. Nimfes! Nimfes! Aneu, nimfes, aneu! Busqueu, nimfes, busqueu! Per tot arreu. Almenys ho espereu. El que trobeu vos ajudarà. I de segur que gràcies a ell tot canviarà. Siguen faunes, sirenes, gòrgones, o fins i tot aquells que venen de l'Avern. Dimonis! Així estem, continuem entre
tots els animals marins que continuen tornant al seu lloc i amb la directora de l'obra, Pepa. Jo l'altre dia vam tindre la sort de poder parlar. Em vas contar, em vas insinuar que podíem veure, però les paraules van quedar curtes per al que hem pogut veure avui. Així que moltíssimes gràcies per l'aliment. És una cosa que hem parlat en les entrevistes, l'aliment que ens heu donat avui. Ens heu alimentat l'ànima, però de manera espectacular. I això és, en part, gràcies a la teua direcció, de la qual tots i totes diuen que han estat encantats. Així que, per la meva part també, molt d'enhorabona. Moltíssimes gràcies. Sí que és veritat que hem quedat contents. I no sols hem quedat contents en l'espectacle, sinó en la convivència que hem fet tots, no? I avui és una nit molt bonica, perquè és una nit d'estrena, i és una nit també un poc trista, perquè és aquest moment que dius ja ho hem fet, i ara què farem tots aquests dies, no? Correcte. Però estem molt contents, era molta cosa que teníem per fer, era ball, era text, era focs artificials, la música, les llums, era de tot, era de tot. I l'experiència de treballar amb tanta gent sempre és magnífica, sempre està molt bé. No és difícil, has de tindre molta paciència. És complicat, d'alguna manera, perquè, clar, cadascú som d'un pare i la mare, que sempre ho dic, i, cal barrejar-ho tot. Això és, l'art d'una bona direcció, el poder que totes les veus sonen a l'uníson. I ja us dic jo que ha sonat meravellosament, de veres. Una combinació, jo vull destacar-ho, entre la pirotècnia que s'ha muntat en el dia d'avui i que s'ha fet en el moment, és a dir, això no es pot provar abans, cal un bon treball i un bon control per un costat. Després, la dansa, l'audiovisual, tot l'atrezzo i tot el que hi havia de tramoia, text, música, la il·luminació, que també ha jugat un paper, els efectes especials. Mira, jo dic, és que què li falta? Jo dic, si és que té de tot. Ha faltat en un moment que començareu a cantar i jo dic, ja està, jo crec que ja no queda res més. Ha hagut un moment, seus, d'alguna manera, i jo dic, ja està, ja ho tenim tot. Ja ho tenim tot, sí. Ha estat, de veres, molt espectacular, una obra molt completa. Sí, espectacle, volia dir. I l'espectacle, a més, quan veus que la gent al principi ja ha començat a aplaudir, dius que bé, no?, aplaudint totes les coses, i ha fet una nit estupenda, mos ha fet un oratge molt bonic, en la lluna, o sigui, jo crec que és que ha tingut ahir una conjunció d'elements, i sobretot que quan es fan les coses en amor, això es nota, i es nota també com tots hem anat a una en això, no? I això es nota. S'ha notat, la veritat és que sí. Jo, mira, vaig a confessar-te una cosa. Ja ho he dit també un poc. Ha hagut un moment que m'has traslladat a més, perquè la teua veu és molt especial per moltes coses. Vull dir, i aleshores, aquest primer moment d'introducció al somni, a mi m'ha transportat a un altre moment també molt especial, que espero tornar a viure ben pronte també, aquest meravellós Tirisític, per favor, que també hem de vindre i visitar. Ho deixem ahir, ja està, avui toca parlar del somni. Però m'has transportat i jo dic, oi, que bonic ha sigut això també, m'ha transportat en un determinat moment. Bé, la veritat és que la gent estava entregada perquè vos heu entregat tots i totes davant i vos heu despullat tot en aquesta obra tan meravellosa, amb un text i un missatge també molt important, que reivindica que hem de cuidar la nostra casa, que és el nostre planeta, no? I amb un final, ara parlarem, l'autor del text, no? Però amb un final jo sempre pensava, ningú en compta com van estar els dimonis i l'aigua. Jo dic, això, veurem quina solució n'hi ha, però bueno, al final ha estat la solució. Els dimonis, clar, simbolitzen quan cremem les coses, no?, per a renaixer, no? Aquestes coses de les fogueres de Sant Joan, les falles, o en qualsevol... Sí, tot això que és el foc o els mateixos dimonis, el foc que purifica. I això és el que hem vist. Per això Poseidó diu, qui podria ser? I crida als dimonis, no? De l'Avern, no? I a mi m'agrada també este final perquè no és un final de dir, ai, ho hem solventat tot, no. El que diu Poseidó és, en les nostres mans està que això puga ser. Correcte. O sigui, no és que està fet ahir, els dimonis i ja ho han soltat. No, en les nostres mans està que puguem viure en este planeta. Per això la petita nimfa simbolitza, que per a mi és un dels moments més emotius de l'obra. Sí, és molt bonic.
simbolitza el futur. I per això Posidó reacciona front a això, front a aquest somni que té la nimfa, dient, és que el futur que ens espera, o sigui, venen darrere. I en els dimonis al final també hi són dos demoniets. És de, què anem a deixar-los? Què anem a deixar-los? Perquè és més greu del que sembla, el que estem fent. Ho hem normalitzat d'alguna manera, el fet de no cuidar la nostra casa. Però bé, gràcies a aquesta obra, doncs fem aquesta reflexió amb aquest missatge tan bonic, tan simbòlic, que és preocupem-nos pel futur, donem-los una bona casa a aquest futur que ens arriba. I d'una manera lúdica. I això és estupendo, o sigui, d'una manera lúdica i passant-ho bé. I clar, és que no podria ser així d'una altra manera, perquè jo des del principi que vaig contar en Jordi Peidro, en Àngel Lluís Ferrando, els dimonis tenen uns pirotècnics magnífics, magnífics. Mònica Talents ha fet un ball, perquè hem fet uns balls que estan totalment inspirats en el clàssic, i entonces és preciós, no? Meravellós, des d'allà darrere, de veres jo dic, sembla aigua, a veure, ho han fet molt bé i després, bueno, és que podríem estar parlant així, perquè a mi m'ha encantat tant que com que m'ha agradat molt, l'únic que puc dir és que per l'amor de Déu que això es torni a repetir ben pronte per a poder tornar i poder gaudir de nou. Veritat? Sí, és que és la nostra faena, així que necessitem fer-la, no? Correcte, i que no pot quedar-se així, i que jo sé ben cert que no va quedar-se així. Pepa, espero tornar a parlar ben pronte de molts projectes, perquè jo sé que continueu treballant. Afortunadament, hem de creure en la cultura és aliment que ens dona l'ànima, potenciem-la perquè ens fa feliços i en aquests moments que hem passat doncs penso que ja ens toca gaudir-ne de bon tros. Sí, i a més és que la cultura és fonamental. És que és el que ens fa persones i s'ha demostrat en la pandèmia i tot, que la cultura és el que ens ha ajudat a eixir, a estar un poquet ahí a flote de tot això, no? I res, jo com sempre agraïda a vosaltres, perquè sempre és un plaer parlar amb vosaltres i en tots els que estan darrere de Ells són els més importants. El públic és el més important. Correcte. Moltes gràcies, Pepa. A vosaltres.
I ara tenim els dimonis rafolins, que no podíem, evidentment, en un dia com avui, comptar la seva presència. Amb Jaume, que ja vam poder parlar l'altre dia, Jaume, vos vau quedar curts en tot el que ens descrivíeu, perquè avui ha sigut un espectacle com pocs que he pogut veure, així que enhorabona, de veres. Moltes gràcies, moltes gràcies. Sou, ho he dit d'alguna manera al llarg d'estos dies, però és important per un costat, el treball que feu de reivindicació de la cultura popular i tradicional amb el Foc dels Dimonis, i dos, per endinsar-vos en projectes tan espectaculars i on la creació és tan important, on li poseu valor a persones de l'àmbit de la cultura valenciana. I jo, això ho fan ben pocs des d'un àmbit amateur, així que, de nou, enhorabona per això. Moltes gràcies, moltes gràcies. I per últim, a veure, jo el que vull saber és, ara que ja ha passat, que ja ho hem vist tot, que heu vist la resposta de la gent, que ja ha anat tot avant, què diries, com valoraries? Pues estem molt contents. Ens han llevat els nervis de l'actuació, jo personalment estava cagat. Cagat. Anava molta cosa, Jaume. Sí, anava per ahí merejant-me i em deia, estate quiet. Però no, estem molt contents com així tot, tenim clar que tenim coses per polir, però el resultat hem buscat el que hem estat treballant tots aquests dies molt eixit i la gent està molt contenta, que és el principal. Així ha estat, a veure, com en totes les coses sempre n'hi ha una percepció des de dins que els de fora no la veiem, perquè ha anat tot rodat, ha sigut dinàmic i ens heu transportat a aquest món marí, on jo de veres vos ho dia, el meu dubte sempre era jo els dimonis no sé com entraran ahí dins, però sí que han entrat, Sí, m'ho deia molt de dia, com clavareu el que estàs dient, els dimonis ahí. Nosaltres els han de ficar sempre, que és el nostre fort, el correfoc. Si no, no dirien, són els dimonis rafolins. Bueno, sou uns experts i teniu un control de la pirotècnia meravellós. L'espectacle piromusical que en determinats moments acompanya, nosaltres són l'espectacularitat dels focs, tot acompanya la música, tot és un treball piromusical, no? Però en determinats moments és molt concret i, bueno, ha estat, és que, de veres, la meva paraula és espectacular i no trobo sinònims perquè és que és com ho definiria i espero que rode per molts llocs. Sí, jo el que estic dient del piromusical vull agrair així personalment a Miki, que és el que ho ha muntat tot, a Aitor, ahir es van quedar també un xic d'Alemanya que tenim així agermanat fins a les 7 del matí, no han dormit quasi, perquè tot isquera com volíem. Doncs l'enhorabona també per la nostra part, perquè ha estat quadrat i de 10. No vos moleste més perquè realment esteu continuant desmuntant i tindreu ganes de descansar i de sopar. Hem dit que avui s'alimenta l'ànima, però també cal alimentar el cos, que tot fa falta. Ara anem a brindar i a fer-se 2 plis-pallots, que se'ls han guanyat. Correcte, doncs moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Bé, i com ja vaig dir en l'altre reportatge, avui no podia faltar també de parlar en Aleix i qui? I Ximo? Com éreu? Aleix i Ximo, qui és Aleix? Ah, i Ximo? Sí, no? És que com aneu de dimonis, ja no sé qui és qui. Bueno, heu tingut una entrada triomfal, Tot depenia un poc de vosaltres. Ha estat bé? Com ho heu passat? Bé, jo bé. Bé? Sí. Sí? Superbé. Superbé? Bueno, la veritat és que si vos agradava el foc, avui heu disfrutat bona cosa, no? Sí. Sí, no? Quin és el moment que més vos ha agradat? Quan s'han juntat. Els dos? Sí, en el passillo de... En el passillo els dos? Vos heu agradat això? Sí. Bueno, i vos han encès, anàveu ahir en això, que jo vos he vist allí darrere, que s'encenia, i després quan heu arribat, explota tot, no? Així tots els dimonis en foc, Sí. Heu fet una cosa entre foc i el mar, no? Entre les dues coses. Sí. Cal que s'ajudem tots? Sí, no? Per canviar el mar? I que no es tiren plàstics? L'ho diem a la gent? Que no tiren plàstics a la mar, A que sí? Sí. Perquè n'hi ha que cuidar-la. Sí. A que sí? Mireu cap allà, que si no, no vos veuen. Aixina. Molt bé. Bueno, què li diríeu a la gent que li té por al foc? Què li diríeu? Cagueres. Pues que no fa por això, que cagarrutes que són. Que el que n'hi ha que fer, clar, el que n'hi ha que fer és vindre a conèixer els dimonis rafolins perquè segur que se les lleva la por, a que sí? Sí. Així és, a que sí? Sí. Bueno, i esperem també que es puga fer el somni molt més temps, no? Molt més voltes. Teniu ganes de que es faça molt més? Sí. Ho diem a tota la gent que tornem a fer-se, a que sí? Que es Sí. torna a fer el somni de Posidó. Sí, a que sí? Bueno, així tenen el futur que cuida el planeta, que cuida les tradicions.
i que ja saben que convida a tot el món a vindre i conèixer el somni de Posidó. Sencera, però amb la il·lusió de viure i seguir vivint, amb la força de lluitar pel que creiem i per la recuperació de la tradició, de la saviesa del passat que ens emparentava amb la terra. Aquesta història no pot acabar d'altra manera més que feliç. En les mans de cadascú està el repte de mantenir aquest món. I com aquesta nit heu vist, tot és més fàcil del que pareix. Buscar l'equilibri entre el mar, d'on vam néixer, la terra que ens va acollir, l'aire que ens fa viure i el foc que purifica el que és dolent i ens fa renéixer. L'equilibri. L'equilibri és l'objectiu!
Bé, i la veritat és que vindre a l'Alqueria sempre és un plaer i parlar amb Jaume, l'alcalde de l'Alqueria, també ho és. Jo, primer de tot, amb el teu permís, Jaume, voldria donar-te l'enhorabona com a alcalde, com a representant de tot el poble de l'Alqueria, per donar suport, per promocionar, per treballar per la cultura i aconseguir espectacles o accions o representacions tan espectaculars com la que hem vist avui. Enhorabona perquè això no sempre passa i sempre que em parlen de els pobles xicotets, doncs els pobles xicotets fent coses molt grans, l'Alqueria és molt gran no només per això, sinó per moltes altres coses, i jo tenia ganes de dir-t'ho perquè, de veres, enhorabona i enhorabona. Mira, a veure, jo no sóc el protagonista avui, jo sóc eixe alcalde que somia moltes coses i que somiant uno fa possible que moltes coses passen. I este sòmit de Posidó, era un sòmit que tenia Dimoni Rafolí. Jo, com a membre de Dimoni Rafolí, que també ho soc, pues jo es dia, ei, sabeu on anem a clavar-se? Però bueno, estos són capaços. Estos són capaços. Ho han demostrat altres voltes també. De fer això i el que se posa per davant. Jo crec que ha sigut un repte, mira, clavar a 600 persones assentades, i perquè tinc que dir que era el màxim aforo que podíem posar. Si haguérem pogut posar-ne 1.000, n'hagueren hagut 1.000, perquè en 4 dies es van acabar totes les entrades. I les entrades tinc que dir que era una cosa totalment altruista, perquè era per a apoyo a Càritas i apoyo a Espromín, Gormach, i realment, jo vull, si uno poguera viatjar per al paraís, jo vull viatjar per al paraís. Sí, perquè a mi és difícil ja que m'emocionen moltes coses, no? Però avui, sabia que avui era un dia important. Era un dia important per al poble, però el que tu dius, nosaltres, el programa d'actes que hem posat, diem ben clar, creem i fem cultura. I avui hem creat, hem fet cultura, i heu fet història. I hem fet poble. I hem fet comarca. I hem fet comarques. I hem fet país. Hi ha gent de tot arreu, Sí, perquè això és tot made in, és produït per la gent. I sobretot per la gent pràcticament amateur. I veure la professionalitat, la perfecció de tot l'espectacle, dic, senyores, si hi ha un alcalde en el món feliç, este és Jaume Pasqual i alcalde de l'Alqueria. Feliç l'alcalde de l'Alqueria, però feliç ens heu fet a tots els espectadors i espectadores que hem vingut avui per a gaudir d'un espectacle des d'un punt de vista amateur, però completament que podria portar-se per qualsevol professional. I això vol dir que hi ha darrere molta dedicació, molt d'esforç, molt de treball, molta estima, moltes ganes de portar-ho endavant, i s'ha vist avui mateix. Jo el que sí que espere i que sembla és que això no pot quedar-se així, és que això ha de rodar i ho ha de veure tot el món. Una exclusiva. Ai, mira, vale, perfecte, mira. Avui teníem així molts mitjans de comunicació, però també teníem invitats a molts productors, perquè, clar, tu fas un producte i tens que vendre el producte, i per això estan els productors. I un dels més importants que hi ha en tota la comunitat valenciana, que és Monte Carlo Production, el primer que ha fet quan ha acabat, a part d'amic personal de molts anys de meu, m'ha dit, Jaume, això com és possible? Jo he vist tantes coses, però aquest espectacle, jo fa molts anys que jo no he vist un espectacle d'esta categoria. Dis-me què aneu a cobrar, perquè jo vull ser en exclusiva el representant d'este producte. Si això t'ho diu una empresa que és la pionera, la puntera, la número 1 en tota la comunitat, doncs bueno, és per a sentir-se satisfets, perquè no t'ho diu per adular-te, ni t'ho diu per quedar bé, sinó t'ho diu perquè vol ser ell. Vol formar part d'això, clar. Exactament, vol ser de l'equip. Perquè això al final ha sigut un equip, o sigui, és que on tocaves la porta, mira, veus tot el decorat, avui estava l'empresari que ha fet tot el decorat. Quan li vam dir la idea, tal, sí, no, està clar, això ho faig jo. Pam, fa. I a més li posarem perquè sigui ignòfugo, perquè no es pugui encendre i tal. Rafael, i això què?
jo només la satisfacció de que la meva empresa participi en aquest projecte ja està. Bueno, pues tant de bo totes ho feren, eh? I així ha hagut, des de la dissenyadora del cartel, Andrea, des del dissenyador de Paquito, que és, jo no dic Paquito, no, tu no el poden dir, tu t'han de dir Don Francisco. O sigui, tota la gent on has tocat, tots aquests creadors que tenim en la nostra comarca, que a voltes la gent es desconeix, doncs bueno, avui ha sigut un dia per a que coneguen i que sàpien, i ara quan vosaltres passeu en la vostra televisió les imatges, sabran que en este poble, en esta comarca, en aquestes comarques, són capaços de fer això. Bé, jo no tinc res més que afegir després d'aquestes paraules perquè les crec fermament igual que tu. Jaume, moltes gràcies, com sempre. Jo cada dia estic més enamorat de l'Alqueria. Me'n vendré... Bueno, jo em pensava que això ja era una... Més coses. L'exclusiva és que si no passa res el dia 8 reestrenarem aquest espectacle en Elda. Mare, pues ya saben, en Elda, yo os espere de veres y yo no faltaré. A toda la población de Elda, les esperamos a todos para que vean este espectáculo, porque no se lo pueden perder. Jaume, de veres, cada dia més enamorat dels nostres pobles, però l'Alqueria és un d'ells. Tu imagina l'hora que és, l'hora que és, i no tenim ni fam. Perquè estem alimentats. És que s'hem alimentat. Correcte. I s'hem alimentat del més bonic que és l'alegria, l'amistat i la cultura. Gràcies, Jaume. Gràcies a vosaltres. Hem parlat de direcció, hem parlat de música i ara no podia ser d'altra manera que ens toca parlar també d'aquest text i d'aquest missatge tan important que s'ha donat en este somni de Posidó, i per això tenim l'autor del text, el Jordi. Moltes gràcies per atendre-nos. Gràcies a vosaltres. Bé, hem estat comentant la importància també del text en aquest camí que ens ha fet recórrer, no? Jo el parlava amb Pepa de com de difícil, jo quan m'imaginava com anava a ser combinat, com combinaven dimonis i foc i el mar i resoldre, no, la problemàtica. I bueno, ha sigut una combinació meravellosa que ens ha fet transitar per diferents moments i això també és gràcies al text, així que enhorabona. Sí, bueno, gràcies per l'enhorabona i sí, òbviament, a veure, el que vols és que la gent gaudisca de l'espectacle i gaudisca de la música i dels balls i del foc, que és lo important per... Òbviament és un espectacle de dimonis, o sorgit a partir de les inquietuds dels dimonis, i entonces el foc és important. Però sempre el queda això de dir, podem donar un missatge ahí, en segon terme, que no es veja, o sigui, que no siga molt evident, però que estiga, i bueno, un poquet això és el joc que plantegem, no? I bueno, a través de la narració, de lo que volem contar i dels elements que fem aparèixer bueno, pues aquests animals marins que tot això... Els animals, les nimfes. Els elements, sí, el mateix mar, no?, recreat en els decorats, bueno, un poc tot això és el que en origen vas creant i que després creix en una altra direcció, clar, en la direcció de construir, no?, que quan es fa en 3 dimensions és quan tot el que està en paper adquireix una altra entitat. M'ha agradat d'alguna manera també, no sé, això com ho combinàveu tu, Pepa, no sé si estaria en el text, com parlaven els animals marins, no? Aquesta combinació de que parlaven a través de la pirotècnia, d'alguna manera. Sí, era una proposta. Entenem que o jo ho entenia així i Pepa em donava la raó i ho vam nugar d'aquesta manera, que no és un espectacle que pugui tindre massa paraula. És un espectacle que necessita tindre molt poca paraula i que tot siga molt visual. Entonces, la manera en què nimfes i animals marins i l'oracle i tal contestaren era a partir de o la música o el foc, vull dir, combinant aquests elements. Bueno, pues això és el que buscàvem, no? Entonces, és de veres que per a clarificar un poquet això, l'únic personatge que parla, llevat de Zeus, que té una intervenció puntual en això, però l'únic personatge que és Posidó, sí recalca un poc les respostes. I dieu que... Vull dir que d'alguna manera clarifica el que està passant. Però sí que és un poc eixa la idea, sí. Sí que buscàvem això. És que, bueno, jo penso que ha arribat completament aquest missatge i el que es volia plasmar en un determinat moment, quan tu estaves escrivint. Com és aquest moment en què ja ho veus tot realitzat i veus que sí que ha arribat allò que volies tu transmetre? Pues saps què passa? Que quan t'aplega aquest moment, o quan jo estava ahí sentat, com que això ja no ho he escrit jo, saps? Vull dir, ja no és meu. Ha plegat un moment, sí, és dels actors, és de la directora, és de tots. Tots ho han fet seu
I jo, hi ha voltes que després me'n tinc d'anar a les fulles de paper i llegir i dir, pues sí que estava així, ho he escrit jo. Saps? I no, aplega un moment on ja és, i ja avui, després de l'estrena, ja és del públic també, amb la qual ja és de tots, no? I entonces, bueno, és fabulós això, perquè el que tu soles has estat ahí escrivint, de repent ha adquirit, clar. Doncs moltíssimes gràcies de veres per aquest treball que has fet per fer-nos-ho passar tan bé i fer-nos també reflexionar, que és molt important també en aquest temps. Moltes gràcies a vosaltres i espero que la gent siguem un poc conscients de que hi ha que cuidar una miqueta el planeta, que no estem fent-ho massa bé. Correcte, així és. Bé, doncs així, mentre que ja desmunten totes les molles. Bueno, ara, Pepa, què digues? És que volia agrair a l'Ajuntament de l'Alqueria tot també el que ha fet per nosaltres. Vull dir, acollim-nos així també. Disculpeu. No, disculpem de res. Per a mi sempre un plaer parlar. Me'n vaig. Bueno, Pepa se'n va, Jordi, se n'anim tots. Jo només em queden paraules de gratitud per al poble de l'Alqueria, per a Dimonis Rafolins, que ha sigut el creador finalment, i que són una entitat que potencia i que crea i que dona suport a la cultura, a la tradició, i convidar-los a tots vostès a que coneguen aquest espectacle, que rode i que participem tots d'aquest missatge que ens dona el somni de Posidó de Dimonis Rafolins de l'Alqueria, i que si no han vingut a l'Alqueria ni coneixen els dimonis de Rafolins, doncs han de vindre i conèixer-la. Una abraçada ben forta a tots i a totes. Intercomarcal Televisió. Per a tu, per a tots.